masoquista i m'agrada córrer. M'agrada córrer, m'agrada fer esport. Fa sang fred, no és normal. L'esport i el bon ambient. Fer esport és guapo. A mí me gustaría bajar tiempo. Un repte personal. Perquè entre els dos hem dit, va, hem de fer una a l'any i sempre a Terrassa som d'aquí. Almenys la de la ciutat nostra. Acabar-li passant-s'ho bé. És que som aficionats a córrer, ens agrada molt. Què millor un diumenge pel matí que venir aquí. Es que he entrenado muy fuerte este mes y estoy preparando para hacer una marca aquí, pero el circuito está un poco difícil, hay muchas subidas y mucho frío, pero esto está bien, he corrido unos 5 en este circuito, está bien, estoy contento. És una cursa molt dura perquè hi ha moltes pujades i moltes baixades i a més la temperatura és molt baixa, però que ha sigut una cursa interessant. Ha sigut una festa, que és el que volem que sigui, on el corredor popular sigui el veritable protagonista. Per nosaltres que hi hagin corredors bons és important, però és més important que els corredors populars disfrutin i triomfin ells. I estem contents del resultat tècnic esportiu que hem tingut. Molts dels carrers de la ciutat de Terrassa s'han omplert no només d'atletes, no només de corredors de la marató, sinó també de persones que els animaven, de persones que hi participaven en l'organització, de voluntaris, en definitiva d'un ambient ciutadà i esportiu de primer nivell i també, evidentment, un ambient festiu.